Són els nens i nenes de l'escola L'Era de Dalt de Tona. Endavant. Bon dia, som els nens de l'escola de L'Era de Dalt de Tona. Ens venim a presentar el projecte de les bombolles de sabó. Nosaltres som els nens i les nenes del primer, de la classe de Bosch i de Mar. Nosaltres som la Maria, en Sergi, la fórmula. Busquem informació i trobem tres fórmules per fer bombolles de sabó. Quina és la que ens anirà millor? Tant la fórmula 1, la fórmula 2, la fórmula 3 d'aigua tenen 60 mil·lilitres. De sabó, 35 mil·lilitres. La glicerina canvia. A la fórmula 1 hi ha 5 gotes. A la fórmula 2 hi ha 10 gotes i a la fórmula 3 hi ha 15 gotes. Decidim provar les 3 fórmules a veure quina és la fórmula de les bombolles més grosses i resistents. Ens adonem que la fórmula que té més glicerina és la que ens fa les bombolles més resistents. Però tot això fa les bombolles igual entre capítols i mitjans. Com podem fer les bombolles més grosses? Un incendi. Ens hem de fer hipòtesis. Dos. Un bigoli. Dos bigolis. I ens adonem. Tres bigolis. Quatre bigolis. Cinc bigolis. Les només fan una canya. I si provem les bombolles, que serà les que pot fer les bombolles més grosses. Comprovem que quan més gran és el mil·lilitre, més gran és el sabor. Però provem 9 mil·lilitres amb diferents formes. Ens sortirà les bombolles per dades triangulars segons l'estat que utilitzem. Comprovem. Ens adonem que sigui quina sigui la forma de l'estri, les bombolles sempre són esfèriques. Canviem d'espais. L'espai de la classe, com que és petit i no hi ha fred i humitat, les bombolles més grosses, més grosses i resistents. I ho vam comprovar al pati. Al pati, com que hi ha més fred i humitat, les bombolles surten més grosses i resistents. Quan fem les bombolles i veiem diferents colors, així que pensem que si posem com a la fórmula en sortien bombolles de sabó de colors, agafem 10 contenidors amb la fórmula de fer les bombolles. En un hi posem a coer la líquida, en l'altre hi posem a l'altre amb l'alba perquè s'extendeixi de diferents colors. Ho comprovem fent en compte amb bombolles de sabó de colors. Però que més creiem més colors a les bombolles, alguns nens diuen que és per la llum del sol. Anem a investigar si és veritat. Agafem un CD per la part que em fa de mirar i el fiquem que l'il·lumini el sol. Sorpresa! Veiem que els colors de la llum del sol s'han descomptat en 7 colors. Són els mateixos colors de l'arc de Sant Martí. Unim els colors de l'arc de Sant Martí. Fem una baldufa i pintem els 7 colors. La fem girar ràpidament i veiem que els colors s'han barrejat i surt el color blanc. Les bombolles no sempre s'esclaten. Ens adonem que es mantenen senceres si tenim la taula o la mà mullada de sabó, a més dura molt perquè no volen. Dibuixos de bombolles.
Amb ajuda de pares fem dibuixos a sobre la taula i descobrim formes hemisfèriques que s'atreuen i s'ajunten. I aconseguim ficar una bombolla dintre d'una altra. Les preguntes no se'ns acaben, de que ens hem preguntat de què estan fetes les bombolles. De dir que dintre les bombolles hi ha aire embolicat d'aigua, sabó i glicerina. Hem agafat aire per diferents parts de l'escola. I ens preguntem, l'aire pesa? Anem a comprovar-ho. Agafem dos globus, un inflat i l'altre sense inflar, i el posem a sobre de l'estó que ens fa de balança. I diem, l'aire pesa. L'aigua amb sabó és elàstic. Tan fàcil, l'estirem o l'arronsem, però no se'ns trenquen. Ens hem sortit superbombolles fent l'elefant, l'aigua, sabó i glicerina, posant en un pot, xocant-ho, després posant-ho cap enrere, cap endavant i ens sortien superbombolles. Ens hem sentit experts en bombolles perquè hem fet bombolles bessones i pantalles de travessar la mà. Agraïm a totes les famílies que ens hagin ajudat a buscar informació.